Alguns diran, que arte. Uns altres diran, va. Però el que està a la càmera, i a mi, que jo estic aquí a la butaca, Rayo Buenafuentes, que m'encanta, sempre he volgut una butaca, sempre he volgut una càmera que em gravi. Diem que ens mole. Això ho farem 2.000 vegades. Què és? El nou projecte Fat Revolution. Un flaret 2.000 globos a pulmó, sense manxa, cap mecanisme, bomba d'aire, etc. I això ho farem a la plaça Sant Francesc, m'entrebanco, perquè jo vull fer que no estic nerviós, però estic nerviós, estic que trino. Farem a la plaça Sant Francesc el dia 3 de març, dissabte, o sigui, d'aquí 3, 4, 5 dies aproximadament. Oh, oh. 5 dies, madre meva, estic nerviós, encara que me faci una mica el xulo, me hago el xulo un poquito i no, i hago ver que no estoy nerviós, a més m'entrebanco, que a partir d'ara me faré guions, perquè jo vaig improvisant i al final volia dir una cosa i acabo sense saber el que volia dir. Us explico, què és això? És el nou projecte Fat Revolution, es diu, nos vamos pel sud, i aquí normalment amb molta producció sortim unes trompetes i confeti i tal, però bueno, les coses estan com estan, i em diran altra vegada projectes modestos. Modestos per il·lusió i ganes, i esforç, també. Nos vamos pel sur. És un viatge a l'altiplano boliviano, Sucre, Cochabamba, Potosí i La Paz. Anem a diferents llocs on el que sabem fer, o creiem que sabem fer, o alguns ens ha dit que sabem fer, que és actuar o tenir o portar l'humor per ahí, doncs és el que farem. És la primera setmana de juliol. Inflem els globus perquè volem, perquè tenim ganes i per recaudar una mica pel viatge. Us explico, la gent que està involucrada, la gent que està amb nosaltres, la gent que ens està apoyant, que jo dic, a qui no ens apoyareu? Doncs sí, pam, vaya apoyen, són uns inconscients, jo sé, o sigui, apoyeu coses que valguin la pena, apoyeu coses que siguin, jo què sé, el govern, apoyeu-lo, no, però coses solidàries, coses que van a... Però en què esteu pensant? Això no dona pasta, xavals, mai fareu un duro, però és igual. Us explico, jo me'n vaig de la pinça, o sigui, me'n vaig per Cuenca, vinc cap a Lleida, després me'n vaig a Vitoria i torno, però bueno, ja ho tinc, m'ho han dit tota la vida. Jo us explico, per on anàvem? Digue'm, fot-me un cal de la càmera, per on... Quan ho fotràs, això? Ah, vale, quan ho farem? Dia, 3 de març, sábado, dissabte, Saturday, políglota. A la plaça Sant Francesc, a Lleida, de 8 del matí a 9 de la nit. Objectiu, inflar 2.000 globos, tal com he fet abans, d'acord? Configurita i forma incluïda. Per a què? Pel nostre projecte, d'acord? Pel nostre projecte de Nos Vamos pel Sur, a l'altiplà Bolívia. Ostres, tu, això és psicodèlic, és que me'n va, ja no me feu coses, perquè després torno a agafar, improviso, me ve pa Cuenca, me ve pa Vitoria i acabo a Lleida. Gent que ens està ajudant. Doncs moltes gràcies a la festa, sí, la festa de tota la vida, la que hi havia Ricardo Viñes i ara que està aquí, que al costat de l'estació, a Príncep de Viana, ens ha regalat els 2.000 globos. Li ha semblat interessant el projecte, no ens ha cobrat, però és que hi ha gent que no ens cobra encara. Moltes gràcies a la coordinadora ONGD, ho dic bé, Lleida i altres moviments solidaris, que han cregut en mi. Nosaltres, en Fat Revolution, en tot això, perquè Fat Revolution, la veritat és que no en tinc ni idea del que és. Vaig fent coses, van agradant, però és com l'amor, Fat Revolution. Fat Revolution és, tothom sap el que és, però ningú sap explicar-ho, que Fat Revolution és algo semblant. Moltes gràcies a Bolívia Pluricultural, que també els ha agradat, vale? Els ha agradat molt i també els està apoyant. Com no, a los habituales, als amics del Facebook, que ja estan participant, que, la veritat, m'he fet tot el guió dels seus noms i me l'he ficat aquí, però ara mateix, com que estic davant d'una càmera i estic bastant nerviós, no sé què dir-vos. Això havia de durar un minut i ja ens estem anant a 6 o a 7 minuts, però bueno, és igual. Qui més està... Brown White Productions, que amb la camareta aquesta que estic gravant i amb la càmera que vaig fer el primer projecte de Fat Revolution, la pel·lícula, ens l'ha cedit i segurament ja la comprarem, perquè ja mos fa vergonya. D'alguna manera o altra, vull dir, fent algun al·lucinatge en una botiga de perquè, bueno, alguna institució tal no serà capaç de cedir-nos una cama o regalar-nos-la, etc. És igual. Clar, està tot com està. Què més? Em deixo algú més? Ja hi ha bastanta gent. Si van començar que col·laborava jo amb jo mateix, i ara està col·laborant gent. I més, gràcies a vosaltres, per respectar-me, de veritat. Moltes gràcies. Petonets. I no sé, hi ha alguna cosa que m'he liat molt? He de dir alguna cosa més? Està prou bé. Bueno, nos vamos pel sur. Nos vemos el sábado.
Fan revolució. 2.000 globus per al món. Ostres, estic aquí com acollonit. Vale. Això. 2.000 vegades. Ho podré fer? No ho podré fer? Ha d'estar allà per veure-ho. És igual. Veniu a saludar-nos, a donar-nos una abraçada, a portar un gotet d'aigua, un canapé. El que faci falta, és igual. Amb la vostra presència estarem contents. Vinga, au, salut, bufons. I sobretot, amb aquests temps tan remoguts, sigueu molt, però que molt, feliços. Mua! Hola!